El santuari d'Arantzazu, a l'interior de Guipúscoa, és un punt habitual de sortida de moltes excursions cap a les muntanyes més altes d'Euskadi. El dilluns 8 de desembre hi havia poca gent, ja que el dia va aixecar-se ben tapat i amb ganes de ploure. De fet, durant el cap de setmana hi va nevar generosament per damunt dels 900 metres d'altitud, deixant un bon mantell de neu a les muntanyes del voltant. Malgrat el dia humit i ensopit, més d'un muntanyenc, com aquests dos joves de Bergara, varen aprofitar l'ocasió per fer una sortida. Pues tenemos intención de ir primero a Izkorri y luego por Duro a Aloña. Está justo al otro lado. ¿Va a haber nieve? Mucha. Esperemos que sí. Ayer ya cayó la primera nevada, así que ojalá subamos y pisamos un poquito de nieve. Encara que durant els 400 primers metres del camí que condueix fins a les campes d'Urbia estaven completament secs, a poc va anar apareixent neu que tant per a en Xavier com per a en Jon no eren cap problema, ja que anaven ben calçats. És més, això és justament el que han vingut a buscar, i quanta més neu, millor. El camí que va d'Arantzazu fins a l'ermita d'Urbia supera els 450 metres de desnivell, per l'interior d'un frondós bosc de faig que per aquestes dates ja ha perdut totes les fulles. Cal destinar entre 1 hora i mitja i 2 hores de bon caminar. A mig trajecte, i quan el gruix de neu ja és considerable, els dos amics s'aturen per posar-se les raquetes i d'aquesta manera avançar més còmodament. Pues desde hace poco, 1 año o 2 como mucho, pero aquí como no suele nevar mucho, pues hay que aprovechar la oportunidad. Y eso, pues hoy toca el buen día y aprovechar el día. Bueno, buen día no hace, ¿eh? Bueno, pero es lo que hay, aquí en el norte es lo que hay. Joder, pues la verdad que mucho mejor que con las botas. Al final te da la seguridad esa de que con los dientes te agarra mejor en la nieve y esperemos que arriba haya más nieve y a ver si podemos subir hasta la cima. La pista ha passat a ser un camí, per on continuen en fila índia sempre de pujada. Al seu darrere, cap a l'horitzó, les muntanyes nevades deixen constància del primer temporal de neu d'aquesta temporada, unes setmanes abans de que comenci l'hivern astronòmicament parlant. Poc abans d'arribar a les campes d'Urbia, els embolcalla la boira, però el camí és tan ben marcat, perquè sol passar-hi molta gent, que no hi ha pèrdua. Un cop superen el coll de l'Orolla, situat a 1.160 metres d'altitud, s'obre al seu davant l'immens altiplà situat al vessant sud de la serra d'Aizgorri, a sota mateix dels cims més alts d'Euskadi, entre els que es troba el que volen fer Xavier i Jon. El camí, ara de suau baixada i envoltat d'altívols arbres, passa pel costat de l'ermita d'Urbia i més avall arriba a la fonda del mateix nom, que per culpa del Covid està tancada, encara que hi ha una zona a cobert de lliure accés. Només cal veure el gruix de neu que recobreix taules i bancs per constatar que on som, a la ratlla dels 1.100 metres d'altitud, hi va nevar amb ganes el primer cap de setmana de desembre. Pues la verdad es que tanta no, pero bueno, mejor, cuanto más mejor. Sí, vamos a hacer la intentona y a ver cómo está. Si no se puede, pues media vuelta y va atrás. 5 minuts de parada i altre cop en marxa. Per enmig d'aquesta gran extensió plana s'ha obert una trinxera per on avancen amb les raquetes. El més destacat és que la traça ha estat oberta per altres muntanyencs que els precedeixen i ho han fet a peu, és a dir, enfonsant-se a cada pas uns bons 30 centímetres. Un cop creuat el riu, tot serà pujada, amb molta neu i, malauradament, sense visibilitat a la serralada, ja que les nuvolades tapen el cim que volen pujar, de manera que ja veurem com acaba tot plegat. Els arbres isolats destaquen notablement sobre el mantell de neu que cobreix tot l'entorn, tant la pendent per on pugen com la immensa campa d'Urbia situada per sota. Unes passes més i arriben a les bordes d'Arbelat, completament recobertes de neu, tot formant una bonica estampa de Nadal, talment com un pessebre.
Pues tengo una foto cuando era pequeño que la fonda de Urbia tenía nieve desde el suelo hasta el tejado y me tiraba con el plástico desde el tejado hasta abajo. Y sí, recuerdo, pero muchas veces no ha habido tanta caída de nieve. Pues la intención es sí, pero como se ve se está nublando bastante y si vemos que empeora enseguida daremos una vuelta sin pensarlo y bien, però pues ja veremos què harem. Resulta que per davant han pujat dues parelles de muntanyencs, una de les quals ha decidit baixar. Pues la nieve está bastante espesa y hemos llegado un poco ahí hasta las tetas, pero bueno, de ahí arriba todavía queda mucho, pues un par de horas como está la nieve ahora sí. Y que tenemos que estar para los dos en casa, o sea que nos damos la vuelta. No es habitual, pero bueno, ha caído bien y a ver si aguanta. Pasa que la pena es no haber traído raquetas o esquís y para poder disfrutarla. A partir d'aquí, la pendent cada cop és més considerable i el gruix de neu que recobreix la muntanya també, de manera que en alguns indrets s'enfonsen per damunt del genoll i en més d'un pas cal col·locar les raquetes bé per no lliscar pendent avall. Just en el darrer arbre isolat, abans d'encarar les pendents on només hi ha herba i pedres per sota la neu, trobem a l'altra parella de muntanyencs que els precedien y que son del poble veí, Doñate. Es la primera vez que venimos con nieve y el asunto está muy jodido, pero bueno, se va a intentar subir hasta arriba, a ver cómo está el tema. A ver. ¿Y hasta dónde os habéis hundido? Hasta la cintura. Está muy jodido para subir, la verdad. ¿Y por qué habéis venido, pues? Para disfrutar, a ver. Había nieve y hemos dicho, va. No pensábamos que estaría tanta nieve, pero bueno. Xavier i John de Bergara han continuat endavant, ara obrint traça que aprofiten els Doñate per pujar més còmodament, però tot i així ensorrant-se. A l'altura del pal amb panell que hi ha a la cota 1440, les condicions empitjoren. A la manca de visibilitat s'hi afegeix el vent, que augmenta considerablement el refredament del cos. Tot i així, continuen uns metres més fins que, finalment, John i Xavier desisteixen. Nosotros hemos decidido dar la vuelta porque el asunto está un poco complicado, así que otro día será. Tal com estan les coses, és una decisió ben assenyada. 100 metres per damunt d'on som hi ha la cresta amb una important timba al vessant nord, com podem veure en aquestes imatges filmades durant el passat estiu. Caminar per damunt la neu i dins la boira, el relleu desapareix i s'unifica el cel amb la terra, desorientant completament a l'excursionista. Avançar en aquestes condicions és molt perillós si no es coneix el camí. Hemos visto que ya era imposible, la niebla ya está muy cerrada y aunque sepamos de dónde es el camino y por dónde hay que ir, hemos dicho que mejor es dar media vuelta y ya para atrás con los de Bergara. Los de Doñate más lejos, pues. Sí, que eso quede grabado. Y sin raquetas. Ja de baixada ens trobem a un excursionista en solitari que aprofita les traces per anar pujant. ¿Dónde voy? A dar una vuelta. Hay que pasar la mañana como sea. Bueno, con este tipo ¿qué vas a hacer? Pues darte una vuelta solo. Després d'una breu conversa, continua cadascú en sentit oposat, ell cap amunt i els Doñate cap avall, passant altre cop per les boniques bordes d'Arbelar i, posteriorment, per la immensa campa d'Urbia. El cel continua ben tapat i comença a plovisquejar. És, doncs, moment de retornar al santuari d'Arantzazu, com fan d'altres excursionistes i famílies que han vingut a passar el dia per jugar amb la neu. Una neu que, malgrat les pluges i l'augment de les temperatures dels darrers dies, esperem que pugui perdurar fins més enllà de les festes de Nadal.